gràcies. Sí. Nombre de suplents. Vale, vos aquí nos hasta 14. Hasta 14. Pero yo había... Yo aviso a que tengo más de las otras sillas. Yo creo que tenía bonito de ahí. ¿Sí que a mí no? Pues sí. Lo titular... No nos había pasado mal que a las municipales vamos a arribar aquí. Sí. Aquí hemos de perder facta, son en parte... Ni que això, cericera. Però ara l'Ostere també pot quedar, eh? Sí. Eren los Cera. Ah, i de Cera. En Cera queden unes tanges, aquí no. I nombre de suprens 8, i apretes aquí, realitza sorteig. El programa que ha fet el sorteig, a Sarta, i ara aquí ja te surten. O li soc. President, l'Isaac Margala Floriu. Primer suprem de president, la Marta González Puchades. Segon suprem de president, José Vallespí Borràs. Primer vocal. Primer vocal, l'Àxel Mèdia, Espinós. Segon vocal, Domènec Alcoberto d'Oliu. I ara aquí ja venen els suplents. De vocal primer, el primer suplent. José Arteola Comín. És suplent, eh? Segon suplent de primer vocal, Elias Ortega Margalà. Primer suplent de segon vocal, Teresa Borrulla Espinós. I segon suplent de segon vocal, José Beltrán Trillo. José Beltrán Trillo. Per pantalla només ens surten els dos primers suplents de cada, i ara ens sortiran els altres quatre suplents. O sigui, per pantalla tu veus el que són el president i primer i segon vocal, i els dos suplents de president i primer i segon vocal. I ara el llistat te trau tots els altres suplents que m'han ficat sí. Llavors, és avisar que és el president, l'Ara. Suprem primer de president la Marta, suprem la Marta de Fades Puchades, suprem segon, José Vallespí Borràs, suprem tercer de president la Carmen Albert Fernández, suprem quart, Maria del Mar Núria Salaer, suprem quint, Jorge Juan Ferrer Borràs, suprem sis, Carme Fonte Alcoberro, perquè estan de pressa. El carnet este, això no posa ningú. Les piscines. Número 7. Geologia. Didac, Didac, Diego. Número 7. Didac. Didac com? Didac, Diego. Bon dia. I suprem 8, Maria Cinta Sabadell-Badia. 8. Vocal primer, l'Àxel Mendes. Això és de suplents de presidència. Ara hem acabat suplents de president. De primer vocal, l'Àxel Mendes Espinós. Primer suplent, José Arteola Molín. Suplent segon, Elías Ortega Margalà. Suplent tercer de primer vocal, la Balma Omedes Pedret. Suplent quart, Lucrecia. Vidal Lluís, suplent quin, Carla Arteola Mauri, suplent sis, José Antonio López Pinyol,
suplensat José Tormo Parcerisa. Suplent 8. Germán Martí. Això Sònia, pots dir si m'ho ha imprimit per allà? Allà? Sí, ja m'ho ha imprimit per allà. Després de la Malva, Malva queda suplent tercer. Malva de tercer. No, Malva de tercer. No, Malva de tercer és de segon vocal. Després vos, suplent tercer de primer vocal, suplent quart. Juan José Vizcarro Farnós. Així és Juan José Vizcarro Farnós. És que dic que ja acaba amb un problema. Juan José Vizcarro Farnós. I després el suplent quin? Sí, sí, no ho dic. Sí, la defensa de parlar de la justícia i una sòpita de l'entrada. Sí, no, que aquesta gent, que no la va validar, perquè si no valida el correu electrònic, no veuran la resolució, si desactava o desestimava. Llavors, és un procés nou que... Començarà a